de calefacció subterrània. Pujarem fins a aquesta sala d'audiències. I el dormitori de la dona de Pilat és aquí. Quan l'hàgim segrestada, informarem Pilat que la tenim nosaltres i plantejarem les nostres reivindicacions. Alguna pregunta? Quines són les reivindicacions? A Pilat li donarem 2 dies per desmantellar tot l'aparell de l'estat romà imperialista. I si s'hi nega, executarem la seva dona. Li tallarem el cap? La tallarem tot a bocins i n'enviarem una a Pilat cada hora perquè vegi que no fem broma. I deixarem d'allò més clar que ell serà l'únic responsable de l'esquarterament i que no ens pensem sotmetre cap xantatge. Cap xantatge! Aquests malparits ens han dessagnat, ens ho han pres tot, i no sols a nosaltres, els nostres pares i els pares dels nostres pares. I els pares dels pares dels nostres pares. Sí. I els pares dels pares dels pares dels Sí, nostres... estan, però para el carro. I què ens han donat ells a canvi? L'aqüeducte? Què? L'aqüeducte. Ah, sí, que ens l'han donat, és cert, sí. I el clavegaram? I tant, el clavegaram. Te'n recordes de quina pudor que feia la ciutat? Sí, és veritat, l'aqüeducte i el clavegaram són 2 coses que han fet els romans. I les carreteres? Sí, és clar, les carreteres, això no cal dir-ho, home. Però a part de l'aqüeducte, el clavegaram i les carreteres... La medicina. L'educació? Sí, d'acord, molt bé. I el vi? Sí, tant. Sí. Sí, això ho trobaríem a faltar si els romans se n'anessin. Els banys públics. I ara es pot sortir al carrer de nit sense perill res. Sí, saben mantenir l'ordre. De fet, són els únics en un lloc com aquest. Sí, però a part del clavegaram, la medicina, l'educació, el vi, l'ordre públic, l'irrigació, les carreteres d'aigua dolça i la salut pública, què han fet els romans per nosaltres? Han portat la pau? La pau? Calla, estúpid!